Què fas aquest estiu? Nosaltres ho tenim clar. Hem decidit acompanyar-te els matins de dilluns a divendres de 9 a 12 del migdia. Què et sembla? Estiueix amb nosaltres a Carrer Major, el nou programa d'estiu amb Adrià Requesens. Escolta-ho en directe a Ràdio Ciutat de Tarragona, a Altafulla Ràdio, a La Nova Ràdio, a Ràdio Montblanc, a Ona la Torre i a Ràdio La Selva. Aquest estiu, Carrer Major.